tarde desde el Municipal de la Sénia, ambient de gala per poder viure este partit històric ja per a la Sénia, que cas de guanyar pujaria a la Primera Catalana sent campió. La promoció en tot cas ja la té assegurada i per tant és una jornada que ja podem destacar dins la història d'este club, que avui afrontarà esta última jornada contra el Gandesa amb il·lusió de poder ser campió i poder pujar a la Primera Catalana, com bé dèiem. La promoció està assegurada i això ja és un èxit per a este equip. Va arribant més gent a mesura que passen els minuts i ens aproximem a les 6 de la tarda. Ha sonat l'himne de la Senienca amb molta emoció, la que s'ha viscut també en este cas per poder encoratjar els jugadors. Amb este himne saludem ja Guillermo Pamplona, no fa falta presentacions. Guillermo Pamplona, que avui ens acompanya en este partit decisiu. Guillermo, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. Abans que res, la Senienca, han hagut minuts de molta emoció, he vist alguna llàgrima inclús, eh? Home, per favor, avui és un dia històric per a la Sénia, pel poble, un honor perquè la veritat és que l'equip ha fet tota una temporada impressionant i sobretot la segona volta ha sigut per emmarcar-la, sobretot fora de casa, guanyant al camp dels quatre màxims rivals que teníem per ascendir a la categoria i, bueno, en el premi que dependem de nosaltres per a poder pujar de categoria. Van passar dues temporades molt difícils. Sí. Un segon. Espera un minut de silenci en record a un directiu del Gandesa. El record al directiu del Club Futbol Gandesa. Guillermo, estàvem parlant a nivell en clau senienca de l'himne que ha sonat i de l'emoció en la que s'ha viscut. Sí, se nota que és un partit dels més especials de la història del club. Partit especial perquè la Sénia ha viscut jornades històriques amb aquells ascensos a la preferent, però avui inclús es pot parlar de que pot fer un pas més ferm endavant. Un partit per a quedar campions i, bueno, és inesperat de quan va començar la temporada en la plantilla que tenim tan jove i, bueno, i l'orgull que el 80% de la plantilla està formada dins de la cantera del nostre club. Molt meritori el que ha fet la Sénia, ho hem dit ja durant la temporada i com has comentat tu després de l'inici, no? Com s'ha refet l'equip a la segona volta i contra pronòstic està en esta situació. Sí, perquè la primera volta al Camarles les portava molts de punts de diferència al reste de rivals i entre l'Uidecon i la Sénia pues, han fet un esforç molt gran i, bueno, i avui és una jornada de transistors a la vieja usanza, que diríem. Sí, bueno, actualment ja són whatsapps, no? De fet, nosaltres sí. També tenim el nostre propi grup de whatsapps en darrere ells l'inici, però jo crec que és per coincidir amb el horari dels tres partits. Efectivament. O quatre partits. Efectivament, perquè pugui haver unificació i que els partits comencen a la mateixa hora. Se juga a quatre camps, que es juguen molt. Xiula Marcos Perea, bon àrbit, Marcos, per a un gran partit el que es presenta. Està clar, Guillermo, i ho hem comentat, no? que qui ho havia de dir, no? Que la Sénia estaria a l'última jornada com està. Sí, la veritat és que, bueno, la primera volta me pareix que vam acabar 600 o 700 i mira, i avui estem en primera posició depenent de nosaltres. Això és una sorpresa gratíssima per a la nostra afició i, bueno, i avui tenim d'anar a guanyar per a disfrutar de ser campions de Lliga, que és difícil perquè el nostre equip, pues, la veritat, rendeix millor fora de casa que a casa. Però, bueno, avui al camp se pot dir que tota la tribuna està plena i l'ambient serà, pues, magnífic per a animar l'equip i portar-lo a ascendir de categoria. Bueno, tot i que l'estadística diu el contrari, Guillermo, jo preferixo jugar-me a casa que no pas fora. Eh? Jo també. És un cas molt raro el de la Sénia perquè jo és el primer club que ha fet més punts fora de casa que a casa en aquesta situació. Juga Teo per banda dreta de l'atac de la Sénia.
Pilota enrere, Ivan Escala, Ivan Escala, que oxigena, Pere Vilaró. Baixa a rebre Gasparín, Gasparín que obre el costat esquerre. Hi ha una pèrdua per part de la Sénia, recuperació gandesana, no obstant la torna a tenir el conjunt senyenc. Sergi, Sergi, que té ajudes, una d'elles la de Teo, Teo amb Marc Lleixant, Marc Lleixant, Ivan Gasparín, el repitent que gira, Gandesa molt replegat, tancant els espais, ha d'obrir el camp la Sénia, com ho fan esta jugada, Teo que centra, rebot, i ja surt a la contra el Gandesa, però la... la Sénia que tanca immediatament i recupera a camp contrari com ho ha fet ara Roberto, centrada, i Joan Obanell que s'ha fet amb l'esfèric. Està sortint molt intens la Sénia, com era de preveure, Guillermo Pamplona. Sí, la Sénia ha sortit el que té de fer, una bona pressió, i el Gandesa ben ordenat detrás, de moment. Torna a tenir la Sénia. Pilota al costat esquerre. Gasparín. Gasparín a Ivan Escala. Ivan Escala ja entra a camp contrari, obrint el camp de moment la Sénia per la dreta. Pepió, pilota per dins, Ivan, atenció calladissa, la trau Josep per al Gandesa que està patint en aquests minuts inicials perquè la Sénia ha sortit en tromba, Guillermo Pamplona. Ha sortit el que té de sortir, que és els primers minuts, pues, intentar fer el primer i llevar-se pressió de damunt, lògicament. I la veritat és que ho està fent molt bé de moment. Té molta tranquil·litat, molta intensitat i possessió de la pilota. I obrint a bandes, i bueno, és el que tenien de fer. El Gandesa molt, molt ordenat, i el període de les contres del Gandesa, lògicament. Bé, arriba amb poca gent, però la jugada, atenció, pot evitar-la Raül. Era Sergi qui ho intentava per part del conjunt Gandesa. Calladissa, marca de la casa, la jugada, està envoltat de rivals, no estan, obertura a banda dreta, ho està fent bé la Sénia, la centrada... El primer, el primer! Gol de la Sénia, que ho estàvem comentant, els jugadors del Gandesa diuen que amb la mà... Els jugadors del Gandesa diuen que la rematada ha estat amb la mà, i les protestes queden amb això. Però està clar que la Sénia ha sortit com havia de fer-ho, amb molta intensitat, obrint molt el camp, i d'aquestes obertures ha aconseguit estar jugada, i el gol que s'anul·la per les mans, que estàvem esmentant, Guillermo, que els jugadors protestaven la possibilitat de que Calladís ha rematat amb la mà. S'havia concedit el gol d'entrada. Les protestes de... El Linier l'haurà... Bueno, però és que a mi m'ha semblat que el Linier tampoc ho assenyalava, eh? Però els jugadors de Gandesa protestaven moltíssim i semblava que la tarja era per protestar, però no, la tarja després ha estat per a Calladissa per la rematada amb la mà. En tot cas, Guillermo està fent les coses molt bé la Sénia perquè està jugant amb intensitat, amb ritme, obrint molt el camp, i d'esta manera, amb centrades laterals, pues tenint accés, com ha estat esta jugada del gol finalment anul·lada. De moment està fent el que tenia de fer, que no és fàcil, quan un equip està tan tancat com el del Gandesa. La pilota de costat a costat i arribant a les centrades per banda, i bueno, llàstima del gol anul·lat per mans. És que ha hagut una mica de confusió, no? Perquè semblava que primer l'àrbitre el concedia, semblava, jo no dic que l'havia concedit ni molt menys, però semblava, feia aquesta sensació. I les protestes gandesanes que eren en fonament el gol que ha estat anul·lat. No han hagut excessives protestes, Guillermo? No, deu ser, jo no l'he vist, però segurament hauria de ser la mà o en fora de lloc, perquè els jugadors de la Sénia no han protestat. No, jo crec que ha estat amb la mà, Sí. Sergi, Vilaró,
ara pel costat esquerre, carrega l'equip senyent, en tot cas Gasparín que rep, pilota interior, el fatarellenc Robert Costa que rebutja, molt tancat el Gandesa, perquè entenc també que preveu el que està passant, no? Sí, a més és un partit llarg perquè, bueno, aunque ha baixat una miqueta la temperatura, però fa calor i els jugadors, pues, serà un partit llarg de molts esforços per la temperatura tan elevada que n'hi ha. Ha parat el vent, que ha fet un dia de molt de vent este matí a la Sénia, i bueno, pareix que s'ha quedat una tarda ideal per al futbol. Bueno, tarda esplèndida. Atenció a la jugada. Pot rectificar el Gandesa. Bé, molt bé la pressió de la Sénia. Adrià, que ha aconseguit fer el tall i després ha pogut sortir-se'n de la situació fent rebotar la pilota al jugador de la Sénia. 7 minuts, el municipal senienc, amb un gran ambient per viure este partit històric. Torna la carga a la Sénia, Robert Costa que rebutja. La caiguda. Per pilota. Ojo, Peroteo que la recupera, un pèl forçat, això sí, Sergi Gasparín. La té ara el Gandesa, Gumiel, el mestre de cerimònies. Molt bé, Lluís. S'anticipa Lluís. I s'assenyala falta de la Sénia. Curiosament, després d'aquest gol anul·lat s'ha calmat el partit, eh? Pues sí, la veritat és que sí. I el Gandesa suposo que començarà a intentar apretar. Epió recupera Júnior per al Gandesa. Sergi Gasparín amb el cap. I ara té Marc Lleixà. Sí. Marc Lleixà, mestre de cerimònies. La posa profunda. Tanca bé Josep. Gumiel. La torna a tenir la Sénia, que recupera molt prop de l'àrea rival. Atenció a la pilota per Ivan, el tret. L'ha rebutjat Joan Obanel. Ja veiem l'afició abocada amb l'equip. L'equip groguet. Teo. Teo, llançament de banda. La torna a tenir Teo. Teo, que entra dins l'àrea. Tanca bé Gumiel en tasques defensives. La Sénia, que recordem, va fer un pas molt important, vitalici, el dissabte passat guanyant a Cambrils Unió. Sí, la veritat és que va ser impressionant perquè era el partit que més complicat que havia sobre el paper. Ante un Cambrils que jugava a poder pujar també i promocionar. Però es va guanyar 0-2, l'equip va jugar molt bé i van tindre una miqueta de sort que el Cambrils va fallar un penal. I bueno, 0-2 i avui depenem de nosaltres. I el Gandesa, que us posarà molt complicat, ha vingut a competir. Sí, sí, com és natural i com ha de fer-ho el conjunt de la Terra Alta, que va patir molt a la primera volta, en aquesta segona ha reaccionat, s'ha allunyat del descens, per això també aquest doncs, esforç jo crec que l'està acusant en les últimes setmanes, bueno, quan ha acumulat dues derrotes de forma consecutiva. Perquè lògicament una vegada ja tens salva de la categoria, els equips se relaxen una vegada aconseguit el seu objectiu propi. Bueno, i més quan estàs patint per assolir aquest objectiu, no? Però bueno, aquest és un partit que com que han vingut pues, a guanyar, lògicament. I és un partit de prestigio per al Gandesa. Fora de banda, favorable a la Sénia. I déu-n'hi-do, després de la victòria de la Sénia a Cambrils, la que s'ha liat a Cambrils, eh? Sí, quina sorpresa, jo no sabia res que fos tan tensa la situació del Cambrils. Però bueno, esta pot ser bona. Pilota a l'espai. Atenció, Pepillo, que se'n va ràpid. Un altre, la trau Joan. Bona pilota a l'espai. I bona ocasió per a Pepillo, que és com un coet. Pepillo. Sí, sí, és un fenomen. Molt habilidós. Molt habilidor i ràpid, eh? Com guanya esquenes. Atenció a la centrada de la cantonada, la rematada de Sergi, molt forçat, pilota fora.
Nova ocasió per a la Sénia, en comptabilitzaríem 3. Mereixem un gol ja a la Sénia, per lo que està fent mereixeria portar un golet. La veritat és que ha arribat amb claredat, hi ha 3 situacions i un gol invalidat a Callarissa, insistim que gol invalidat per unes mans. Ha hagut confusió perquè semblava que l'àrbitre en principi donava el gol, finalment no ha estat així, ha estat un defecte òptic més que la decisió del col·legiat hagi estat aquesta. Pilota per a la Sénia, Ivan Escala, un gran fitxatge d'este jugador. Sí, un tot terreno al mig del camp, mucha de coach, que se diu ara. Sí senyor, box to box. O box to box, perdona el meu anglès que és dolentíssim. Sí, el teu anglès és millorable, sense dubte. Totalment. Com el meu, però sí. El box to box que va inventar Mourinho. Sí, sí. Vol dir que vas de caixa a caixa, d'àrea a àrea. Canvi d'orientació de Gasparín, de Sergi. La pilota fora, ha aconseguit Guillermo, tot i aquesta última ocasió de Pepió, ha aconseguit el Gandesa frenar l'hemorràgia, eh? Bueno, sí, la veritat és que sí, però bueno, encara sí, jo penso que el domini de la seva moment és... És abrumador. Abrut, sí. Però claro. Bé, el Gandesa, el problema aquest és que no pot conservar la possessió, la perd en seguida, però després està ben posat sobre el camp, sí. amb molt d'ordre. Hi ha falta de Gumi sobre Lleixa, està defensant amb molt d'ordre, amb molta gent darrere, línies molt juntes, el Gandesa, sí. Guillermo, ben aplicat, sí. L'acció per la dreta, la centrada, ara no hi ha rematador, pilota que no sortirà, sí, ho acaba fent prop del banderí de corne, al bar de l'estadi municipal de la Sénia. Jo recordo, Guillermo, que hi ha eliminatòria amb el Casa de la Selva, que la Sénia va guanyar holgadament, empatant a 3 a Casà i guanyant aquí 4-1. Era l'ascens a preferent, el primer. Quant de temps? Quant de temps? Pues avui sí. Torna a reviure este municipi i esta afició i este equip, este club, torna a reviure moments de gran valua emocionalment parlant. Escala buscava una passada interior que ha interceptat Gumiel. Que bé Escala, eh? Sí, està recuperant moltes pilotes i torna a la carga la Sénia. Pilota pel costat esquerre, centrada bloquejada i ha estat Aubanell qui s'ha fet amb l'esfèric, el porter Gandesa. Ja és sortida de pilota del Gandesa. Eduardo, que la lluita. Però torna la Sénia està molt actiu, molt de la recuperació. I el Gandesa molt replegat, espera la seva oportunitat. Bueno, el més important també és que la Sénia no desespera, Guillermo. Està jugant a un costat, a l'altre, buscant-ho també per dins. Boníssima. La centrada nova, l'ocasió claríssima, Aubanec ha rebutjat, la pilota al pal i Roberto que estava a boca de canó, Roberto que no perdona, ara ha perdonat. Bueno, bueno. En tot cas, gran ocasió i insistim, la Sénia ho està fent molt bé, Guillermo. Ja van 4 o 5 ocasions. Amb paciència, obrint pels dos costats i des de les bandes, ficar pilotes dins. Arribant a més amb gent per a la rematada i així ja s'han generat nombroses ocasions. Però sí. Que de moment cap d'ella ha fructificat. Si continuem així jugant, al final el gol arribarà perquè té d'arribar. És la manera que n'hi ha que jugar i la veritat és que estan jugant molt bé al futbol. Llàstima que bueno, de cada porta no s'està tenint sort de moment. Estem comentant el partit amb Guillermo Pamplona, col·laborador habitual en les nostres visites a la Sénia, que han estat moltes durant el campionat. L'equip de Minut 91 ha fet una gran labor informativa pel que fa al nostre futbol. Cal destacar avui que s'arriba a l'última jornada, tot i que encara quedarà la promoció. Pepió, que és un mal de cap perquè dobla, crea superioritat i a més se'n va. I pot centrar, habilita. Déu-n'hi-do el partidet que s'està marcant Pepió de moment. A veure. En la línia, també cal destacar.
El tret d'Ivan, molt, molt, molt desviat. Guillermo Pamplona, quin partidet s'està marcant el Pepió. Però espectacular, eh? Desborda, un desborda total i ficant-les però a l'àrea, però en un perill terrible. I ha tingut una per a marcar, també. Bon jugador, que és juvenil, eh? Me pareix que este és l'últim any ja, de juvenil. Bueno, és que la Sénia ja... Hi ha jugadors de la Sénia que tenen propostes, eh? Per la temporada vinent. Normal, tenen qualitat i és normal que tinguem propostes. Això és la llei del futbol. Però, Guillermo, este equip... A mi em fa la sensació que si ho aconseguís, si guanya avui, jo crec que pujarà a primera catalana, eh? Claro, jo penso... A veure què voldrà fer la Junta, si poguéssim pujar, a veure si volem pujar de categoria o no podem pujar. Depèn de tot, també de la predisposició dels jugadors i tal. Si es donés que pujés la Sénia, claro. Pilota per als senyencs, tio. És un monòleg, de moment, el partit, 17 minuts. Estan tirant el baló totalment la Sénia, dominat, i a veure si surt alguna. Ostres. Atenció, perquè ha buscat... No era. No era. Es demanava que si podia ser sessió, no, en tot cas, Marcel del Gandesa, en cap cas, buscava una sessió. El que passa que el que ha fet era comprometre, perquè ell... Ha xutat enrere per buscar un rebot i el que ha compromès és a Joan al porter. Però ha fet un xut en potència, eh? Sí, sí, buscava un rebot, però una mica més i, sí. I acaba sent un ensurt per a Joan Albanet que podia aturar la pilota perquè no era una sessió. Toca jugada curiosa. Gasparín. Boníssima. Més tancat la sèrie. Més tancat, perdó, el conjunt gandesà fora de joc. Fora de joc que ha assenyalat l'assistent al minut 18. Segueix el 0-0. Però segueix el 0-0 perquè Joan Albanell, porter del Gandesa, ha estat extraordinari. I també perquè la Sénia té fins al moment la pólvora mullada, que es diu. Perquè les ocasions les ha tingut i clares. Robert Costa, el fatarellenc, que desplaça... Marcel amb el cap, pot jugar al Gandesa a camp contrari, però li dura poc la pilota i ja falta de revuelta. Es demana tarja l'àrbitre Marcos Perea, que diu que siguen, això sí, ben xiulat la falta. Gasparín que puja, és un guió ja conegut. Pilota ficada per a Roberto Joan. Esta, clar, és que el Gandesa es defensa enrere i deixa maniobrar massa a Lleixà i a Ivan Gasparín, i això és pues una notícia complicada per al Gandesa si Marc Lleixà i Ivan Gasparín tenen temps per pensar i tenen temps per construir. No, a més, el Gandesa l'està durant poc la pilota i jo penso que acabaran cansats. Gasparín de nou. Juga en un bloc molt baix. Sí, molt baix. Sí. I esperar la contra. La centrada. Sense dificultat serà per a Joan Albanell. El porter gandesà que diu als seus companys que avant, que el llançament serà directe. Desplaça. No pot arribar-hi Marcel. I pilota fora, pilota per a la Sénia. Vilaró cap a Sergi. Sergi, que té el seu germà, que baixa a rebre Ivan, que repara. No pot fer un bon control. Eduardo, que ràpid, bien. Però està... Encara ho està més, Ivan Gasparín, Teo. Teo, que fa bones incursions, crea superioritat, a més, el tret de Teo a les mans de Joan, porter Gandesa. Guillermo, a poc a poc, que va arribant més públic al municipal de la Sénia. Jo no havia vist una entrada
des de feia molt de temps com esta, eh? És que està tota la tribuna plena, eh? Bueno, és que la situació aquestes últimes setmanes jo crec que s'està vivint molt a nivell del, de tot el municipi, eh? I a més me dona la sensació que el futbol comarcal està de moda, eh? Que torna el futbol romàntic i que va passar la seva crisi el futbol regional, així de categories més menudes, però la gent veu que és el futbol de tota la vida aquest, el romàntic. Sí, estic d'acord, estic d'acord. I enguany des del principi que s'ha notat en general molta afluència de públic als partits, graderies joves que s'han creat a la majoria dels clubs. Jo estic d'acord en Guillermo de que ha reflotat molt el futbol territorial, el futbol de proximitat i sobretot a casa nostra, eh? Totalment, perquè és la manera de socialitzar i veure't amb els amics, veure les famílies i, bueno, la veritat és una forma de passar un diumenge divertit, un dissabte, de meravella. Sí, a més els minuts de la casa juguen al futbol base i bueno, t'acaba engrescant, no? Totalment, totalment. Ivan Escala, Pere Marc i Lleixà, quin jugador és el Marc Lleixà, eh? Home, una qualitat terrible. Ha marcat la Pobla, eh? Ha marcat la Pobla al Cambrils 1-0, Mitchell. Sí, bueno, és que tinc entès que el Cambrils Unió, per les circumstàncies, em sembla que són 6-7 juvenils en la convocatòria. A mi no me pareix bé el que ha fet els jugadors del Cambrils. Me pareix una falta d'esportivitat, perquè quan si no, el partit del Cambrils no te jugues res, vale, però jugant-se algo tindria d'haver anat els jugadors a acabar la temporada. Joan Obanell que trau, Vilaró de primeres, revuelta, pot ara calmar el partit el Gandesa amb este fora de banda. I a Josep, qui efectuarà el servei des de la banda. Recupera Callarissa en tasques defensives i a més aconsegueix recuperar la possessió. I ja insisteix el conjunt senyenc, els centrals Sergi i Vilaró, dues garanties. Ells generen la sortida de la pilota, Lluís, que en la pugna envia l'esfèric per línia de banda, trau el Gandesa, Gumiel, revuelta, torna a tenir-la la Sénia, Gasparín queda curta, atenció a Eduardo que se'n va pel centre, Eduardo que ha intentat un tret inverosímil. Pilota per a la Sénia. Sergi, he comentat que Júnior i Eduardo són jugadors brasilers que es van incorporar aquest últim terç de la competició, es van incorporar a la... A... Gol! Gol de la Sénia! Gol con no de Roberto! D'esta manera... Mitchell, el de sempre, con Roberto Márquez, el de sempre. El moment, Roberto. Bueno, estava comentant les incorporacions de dos jugadors brasilers que va fer el Gandesa durant la segona volta. I s'ha produït aquesta pilota a l'espai. El cert és que així ha fet ja molt de mal el conjunt senyenc i la pilota a l'espai, Roberto ha fallat la primera, però no ha fallat la segona, Guillermo. Sí, sí, la veritat és que la Sénia de moment molt bé i mira el públic corejant el nom de Roberto. El jugador gol de la Sénia. Bueno, és molt meritori el de Roberto, perquè a més ha estat a la banqueta en moltes ocasions i... Ha estat més moments a la banqueta que titular, però titular. Sempre era el revulsiu. I bueno, però avui la Sénia ha sortit amb tota la pólvora. Bueno, pues 1-0, que era el més complicat. I perquè, claro,
si no marcaves, t'anaves picant nerviós i corries el perill de l'ansietat, de començar l'ansietat, no, Mitchell? Sí, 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 la precipitació. Ara més feia uns minuts que la Sénia no arribava a l'àrea del Gandesa, després d'haver generat nombroses oportunitats. I el cert és que clar, el gol dona certa tranquil·litat a l'equip per a continuar fent el que estava fent, però no una tranquil·litat d'anar en avantatge en el marcador. La veritat és que al moment totes les pilotes dividides les estan emportant els jugadors de la Sénia i està sent un domini molt eficaç i tocant molt bé la pilota, jugant molt bé al futbol. Sí. Llàstima. La passada de Calladissa. Pilota per al Gandesa en servei de banda. Recupera Raül. Juga Gasparín. Bloqueja ara la defensa del Gandesa, Gumiel. Se nota que el partit li va més la Sénia que el Gandesa i això es nota a l'hora de la intensitat, però lògicament, Sí, s'ha de notar, a més ja hem comentat que el Gandesa ve de fer un gran esforç per salvar la categoria i ara doncs, ha perdut aquestes últimes jornades, ha perdut pistonada, no? A més, sé que Dilla màxim golejador, està a la banqueta. Home, això ja em dona més temor que estigui Dilla. Jo estava content perquè no estava Dilla. Està a la banqueta. Bueno, sembla una qüestió personal. Sí. Pues de moment ha de començar a la banqueta. També està a la banqueta Pau Ripoll, dins de les baixes que presenta el Gandesa en esta última jornada del Campionat de Lliga. Atenció, Teo. Teo enrere. I la tope de Lluís pel costat esquerre de l'atac de la Sénia. La Sénia que ha marcat el gol arran d'una pilota profunda, una pilota a l'espai, molt ben ficada, per cert, cal destacar-ho. I és que jo continuo pensant que el Gandesa deixa maniobrar. Ui, boníssima. Pepió, que xuta, Pepió. Oh! Paradón. Paradón de Joan Albanell. El millor del Gandesa, el porter, hasta ara, sí, ha fet parades molt meritòries. No, esta no era fàcil, eh? Uf, hauria sigut un gol, la jugada personal de Joel. Bueno, continua pensant, clar, el Gandesa es defensa en un bloc molt baix i això pues, fa que no pugui evitar que Gasparín i Maria ja tinguin molta maniobra, no? Llavors, amb aquesta maniobra de Gasparín i de Lleixa, les pilotes a l'espai pues, són enverinades. I així ha vingut el gol. Nou corner. Anem a veure els germans Gasparín. I Lleixa que la posa, el segon pal. Anava per al petit de la casa. Sí, per a Sergi. La trau Josep per part del Gandesa. Acaba. Rebot per a Escala. Fora la pilota. Bé, Guillermo Pamplona, parlem de que a la Sénia li ha costat molt sumar punts a casa, de fet, i ja ho hem comentat, és l'equip, el millor equip fora. De totes formes, el que està passant en els 29, que hi ha quasi 30 minuts, ha passat en moltes jornades. La Sénia a casa ha generat molt, potser li ha faltat més pausa per a culminar, però és un equip que genera moltes jugades, tot i que a casa no ha acabat de treure tots els resultats positius que hagués desitjat o que hagués merescut. A veure, la Sénia és un equip que en camp, en espais, les transicions són molt ràpides, com ara, jugades com aquestes quan la Sénia és perillosa. Però si l'equip està ordenat detrás, pues sempre li costa una miqueta més. Mira que bona la jugada. Mira-la. Esperem, Aubanell de nou. I una altra vegada el porter que està fent un autèntic partidàs. La Sénia també, la Sénia avui està de moment en... està fent quizás el millor partit a casa, Sí. Bueno, generant, en altres partits, de tota forma, en altres partits ha generat també, el problema ha estat l'eficàcia. Totalment. En altres partits a casa em refereix. Totalment. Mereix més punts, mereix més punts a casa a la Sénia. Però, bueno... Juga Àngel, espera, Sergi. Sergi, Teo. Teo i Gasparín.
Per Escala, Escala li torna l'esperint, també d'orientació, la pilota de primeres i ha tallat Josep. Però clar, insisteixo, està tenint molta facilitat Gasparín per desplaçar i llavors, clar... Si te deixen pensar, Lleixalla, Gasparín, són dos persones que... dos jugadors que la pilota la fiquen on volen. Així és. Corners, es marca acció d'estratègia. Atenció. El quart o el cinquè corner, crec. La pilota a la frontal, Vilaro pot controlar finalment. Allunya la defensa del conjunt gandesà. Lluís. Lluís, servei de banda per a Callarissa, que ha baixat. I tornem a començar una altra vegada, amb paciència, i que el partit de moment ho portem molt bé. Teo. Moure la pelota d'un costat a l'altre i amb tranquil·litat. Gasparín enrere. Si ens deixen toca aquí, doncs la toquem aquí detrás i bueno, paciència ja torna a començar. Però ara sense prisa, ja. I això és el que no tenim de fer. El Gandes en un bloc molt baix, intentant que pugui passar això, no? Sí. Una recuperació i poder respirar, oxigenar-se una mica. Joan Obanell desplaçarà, ja ho ha fet, no hi ha cap company, cap aliat. Perillosíssima. La transició de la Sénia, Roberto, falta, que xiula l'àrbitre. Sí, sí, ha xiulat Marcos, ha xiulat Marcos molt bé la falta, tot i que és el jugador Sénia en qui està a terra. Guillermo Pamplona, has arribat amb uns batecs que jo et veia vindre per la graderia i dic, Guillermo porta... El Camarles guanya 2-0, et diu el teu company. El Camarles guanya? Sí, 2-0. 2-0? Està fent les deures. I l'Ampolla està guanyant a l'Ulldecona. A l'Ulldecona, eh? Pues atenció, perquè este resultat... Este resultat sí que té variació, eh? Sí. Perquè guanyant... Guanyant com està guanyant la Pobla, faria que l'Ulldecona sortiria de zona de promoció. El Camarles, que també està fent els deures, com tu comentes, 2-0, a la mitja hora. Atenció a la centrada, la deixada passar, fora de joc, diu l'assistent. Estem informant també dels altres marcadors, el company Joaquín, que ens indica que el Camarles està guanyant 2-0 i també ho està fent l'Ampolla i a la vegada la Pobla. Per tant, la Pobla sumaria 63 i l'Ulldecona es quedaria amb 61 fora de la promoció, però queda encara molt de partit. Una Ampolla que avui acaba una etapa. Hi haurà nova presidència, nova directiva, nou entrenador, que serà Gerard Capera. L'Ampolla que avui, com dèiem, acaba una etapa, un final de lliga complicat, el de l'Ampolla, per diverses circumstàncies, qüestions personals del míster, de José López. Aquí, des d'aquí, li donem el màxim suport i una abraçada molt gran. Circumstàncies adverses per a l'Ampolla en aquest últim tram de la confrontació. Un equip que estava dissenyat per anar més per amunt a la taula i que acaba baixant de categoria. Torna a la carga, és una... vegada sí, una altra també, la Sénia. Atenció a la pilota, diu l'àrbitre que no hi ha res en l'acció de Carles Llarg. Se demanava penal. Bueno, per a mi crec que era poca cosa, No ho sé, la veritat. Claro, jo com soc de la Sénia, lo veo todo penalti, veo el gol de les manos, lo veo legal. Ja saps que tinc esta enfermedad. Bueno. Tindre el cor groguet i blau. Com deia, has arribat i el cor te bategava amb molta força. Ara veig que ja les pulsacions estan més controlades, no? Sí, la veritat, però bueno, sempre, clar, és un partit que estàs millor a la grada que no de comentarista, la veritat, perquè bueno, se patís des d'aquí, sí, és una mica més especial. Te ho passes bé, a més t'he ficat un micro blanc i blau. Sí. És veritat, tu. És que, claro, com tu eres del Saragossa, que eres del Saragossa i bastant fan, pues... Els colors blancs i blaus, pues, són els predominants aquí a Terres de l'Ebre.
Guillermo Pamplona de l'Espanyol, que ho sabem al territori, és un iaio, va ser vicepresident de l'Espanyol a Sarrià. Època daurada. Sí, senyor. En què a més de les Terres de l'Ebre van anar un bon nombre de jugadors a l'Espanyol a través de Guillermo Pamplona, el iaio, del nostre convidat d'avui. Si podia, sempre tirava cap al Montse de Vicebre. Pilota, atenció. Pilota per a Roberto. L'assistent diu que hi havia fora de joc, està més ben col·locat. Per tant, pues, considerem que ha encertat el... D'aquí no podem veure també si és fora de joc o no. És que és tan complicat arbitrar, aquesta és la realitat. Mitchell. Sí, no és gens fàcil. Però tenim un àrbit avui amb experiència, eh? Marcos. Sí? Sí, molta. Molta experiència, una garantia. De moment està portant el partit molt bé, eh? Aquesta és la realitat, eh? Sí, sí, l'única jugada confosa ha estat el gol anul·lat. El gol. I a mi, unes mans. Jo no les havia vist, però per la reacció dels jugadors de la senyora Gandesa, bueno, segur que era mans. El primer ha semblat com si assenyalava al centre del camp. Sí. I després no, després ha fet tota la sensació de que no, de que ho havia vist. Sí, sí. En tot cas, ve una jugada que veurem al partit transmès per Canal T24 i Canal Terres de l'Ebre, Guillermo. Bueno, claro, és el que n'hi ha que dir, que nosaltres no veiem les repeticions quan estàs en directe. I Teo, que té una força bestial, sí, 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 sí. És un portento, Teo, és un portento. És un portento, Teo, jugador que no ha tingut sort amb les lesions, però que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do com s'ha recuperat. Si encara un partit que vaig estar jo aquí, sí. Me sembla que anava amb muletes i al cap de les setmanes ja tornava a estar... És una força naturalesa. I una tabla de pelota, Roberto, perill. Sí, Roberto, que es fa espai. El tapa bé Robert Costa. Corne, no pot evitar. Ja, si sé corne, crec. Un altre corne. Estem al 38. 38 de la primera meitat. La Sénia, si guanya el partit, serà campiona de la segona catalana. Ascens a la primera. Bueno, traurà Lleixar al corne. Anem a veure si va al segon pal. A veure la jugada està. El corne el traurà Lleixar, com bé diu Guillermo Pamplona. Lleixar la pilota. Rebutja el capi del Gandesa, Gumiel. Molt bé, Joel, però estàs més perillós encara, eh? Sí, ara té una altra opció de centrar. Defensa bé, contrarresta bé el Gandesa. I 39, bueno, Guillermo, 39 del primer temps. De moment la Sénia molt bé. I bueno, a veure si podem fer un segon gol i viure el partit amb tranquil·litat. Relativa, claro. Juga, Escala, Lluís, pilota enrere, Pere Vilaró, Sergi Gasparín, que ja juga a camp contrari. El Gandesa que segueix ben posat, però ha sabut trobar les escletxes. Ojo ahí. El conjunt senyenc, en una d'estes s'ha marcat Roberto el gol. Atenció, la insistència de Lleixar, recupera Gumiel. Pilota per a Sergi, a banda dreta, no, és Moncho, perdó. I Lluís, que treballa bé. I no deixa opció al jugador Gandesa. Sergi, Gasparín, Vilaró. I aquí ja rep Ivan, que pot aixecar el cap. Ara sí que Marcel el tanca una mica i d'esta forma... Doncs Gasparín ja no pot executar com ho ha fet en moltes ocasions en el partit d'avui, en el que portem d'este partit darrer de la temporada, la segona catalana. Un ascens en joc. De moment la Sénia està guanyant 1-0. Entrada de Sergi, no s'han entès, Callarissa, Lluís. Pilota fora. Ha baixat un pelet ara la Sénia aquests últims minuts. Eh? Sí, no està arriesgant tant, normal. S'ha tocat en zones de... arriesgant poc i es nota. És que el ritme és terrible, eh?
de la Sénia. Sí, sobretot quan era el tret de Gasparini, m'he desviat. Córner. Mira, ha tret un córner d'aquí. Home, la veritat és que està enxutant molt a porta i el Gandesa ha xutat molt poc. Bueno, Gandesa, recordo una acció d'Eduardo molt tímida, que jo crec que Àngel no... No, encara no ha tocat pelota. No, no, no ha pogut. No, no estan ni una intervenció per al porter Senien. Córner. Acció de... L'ensallada. Acció d'estratègia. Ha tocat pilota. Se l'ha jugada molt Adrià, eh? Sí, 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 ha tocat pilota, no és penal, no, però no, una mica més i... Ha tocat pilota i ha estat contundent. Ha tocat pilota i ha estat molt bé. Però realment se l'ha jugada sí, molt. Sí. Adrià se l'ha jugada molt. El jugador de Gandesa... Però ha tocat pilota i per tant en aquella acció no hi ha hagut més incidència. És que la Sénia està jugant una intensitat bestial este partit. El segon de l'ampolla. Contra Vallecona, sí, sí. Un resultat. Ojo, resultat sorpresa total, eh? Resultat sorpresa i que deixa ara en situació de promoció, a la Pobla. La Pobla estaria dins del playoff juntament amb el Camarles. Sí. Es quedaria fora el Vallecona. Este resultat sí que no comptava amb ningú, eh? Queda encara tota la segona part. Sí. Però, a veure, el que està clar també és que l'Ampolla té un gran equip. Les circumstàncies ha portat a aquesta situació. Sí, que és anormal. Però en un equip que afronta l'últim partit desinhibit, sense pressió, i en canvi el Villacona podia tindre o està tenint aquesta pressió afegida. En qualsevol cas queda molt partit. Sí, jo penso que tenen temps per remuntar, i això és normal, però bueno, és un resultat que no s'ho esperava ningú. Mira, córner. Un altre córner, al 43 de la primera meitat. A veure... Guillermo Pamplona. Guillermo Pamplona amb l'1-0 no, està patint, però no està patint tant. De totes formes, jo crec que Guillermo voldria ja el segon per a patir menys encara. Atenció a l'acció d'estratègia. Callarissa, entre un altre córner, un núvol de cames. No, saca de porta. La veritat sí, és que tindrien de portar dos o tres gols. Ha marcat el Remolins, ara 2-1. Redueix l'avantatge del Camarles, 2-1. Per tant, partit obert encara. Sí, estem igual que a la Sénia en aquests moments, els dos partits estan oberts. Sí. Serà una jornada llarga, eh? Sí, de moment. A veure, amb els resultats, la Sénia i el Camarles estarien empatats a punts. Clar. L'averaix particular és el que decideix, un ascens de categoria en aquests moments, Guillermo. Totalment. A més, la Sénia tenia el gol averaix guanyat en tots els seus rivals, de molt de mèrit. Sí, perquè podia haver hagut un empat a 64. Atenció, Joel. Joel que retalla, Joel que se'n va, Joel que cau a terra. I pot Júnior traure per al Gandesa, però atenció a la pèrdua, Callarissa! Fora! El tret i la recuperació de David Callarissa, el golejador històric de la Sénia. Màxim golejador del... Un mito, el number one. Va superar Balaguer, que era un jugador de referència dels anys 60 i 70. Imagina't si per a superar aquest rècord si hem estat anys, eh? És que té molta qualitat, David. I David no és els gols que fa, els que dona i els que... És un jugador que no és egoista. Els que genera. Sí, perquè aquesta temporada igual podria portar 15 o 16 gols, eh? Però primer preferís donar-se-la a un company moltes vegades que marcar el gol. Esta setmana el Salm al Mesebre el destacava a David per la seva fita històrica. És un jugador, estic d'acord amb Salm, un jugador que ha estat de molt de nivell, dels millors d'aquest territori de les darreres dècades. Però és que ara, a més, jo el veig molt més madur, a David. El veig molt més centrat, administra molt bé els esforços. Si necessita més espai, el busca, el troba, juga més endarrerit si és necessari. El cert és que ha anul·lat un gol. Estan 2-0. El gol l'havia anul·lat. Van 2-0. La informació que teníem no era la correcta. I van 2-0. Havia marcat el Remolins Vítem, però s'ha anul·lat el gol. El VAR, sí. Senyor Bertomeu, des de la cantina,
La cantina de Bertomeu. Final, final de la primera meitat. Un minut d'afegit. 1-0, gol de Roberto. De moment, la Sénia, que té el partit controlat i s'ha avançat per a poder aconseguir l'objectiu, que avui no és un altre que guanyar i assolir d'esta forma l'ascens. El Camarles està guanyant 2-0 i l'Ampolla que perd, l'Ampolla que guanya, perdó, a l'Ull de Cona, mentre la Pobla s'està imposant un Cambrils Unió que s'ha desplaçat amb jugadors fins i tot juvenils per disputar esta confrontació. Anem a fer una pausa, continuarem a la segona part amb la narració juntament amb el company Guillermo Pamplona des del municipal de la Sénia. Canvis el Gandesa, entra l'artilleria. Tota l'artilleria. Sí, sí. Rucci, Ripoll, el Villa, que no ha pogut començar de titular. Però bueno, és símptoma de que el Gandesa ara tindrà molt més recursos, Guillermo. I sortiran frescos, tota l'artilleria. Han aguantat en un 1-0, que el resultat tingués d'haver sigut més ampli, sí, normalitat, sí. Però ara 1-0. Queda molt per disputar, molt per disputar. Queda molt per disputar d'este partit, Guillermo. Bueno, nosaltres també tenim artilleria en la banqueta, la Sénia. Home, i tant. I la veo que ja tenim Albert Saragossa, que també pot ser clau. Didac. I a calenta també Albert Saragossa. I Eric Almuni. Bueno, anem a l'inici de la segona meitat. L'àrbitre Marcos, que xiularà d'immediat. Estem parlant ja del moment decisiu de la temporada, els darrers 45 minuts abans que pues pugui finalitzar la lliga regular. Encara ens quedarà la promoció a hores d'ara, amb sorpresa, perquè la incògnita és la promoció, si la Sénia jugarà dos partits més o serà campió. Bueno, esta és la incògnita que se resoldrà ara. I també la incògnita és saber si Camarles, que de moment està guanyant, si manté la victòria, seria campió si empatés, no, la Sénia. Sí, i si guanya la Sénia, el Camarles no tindria opció. Quedaria per la promoció d'ascens, que en aquest moment disputaria amb la Pobla B. En la Pobla B, sí. És curiós, la Pobla B, que la jornada passada seria un empat que va sorprendre a tothom, un empat al camp de l'Espanya Canonja. Perdona, Mitchell, al final el Camarles anava 2-0, no anava 2-1, sí, no? Sí, val la pena aclarir-ho, perquè ha hagut alguna confusió al respecte. Un gol del Remolins Vítem que finalment ha estat anul·lat. 2-0 és el resultat a Camarles quan s'inicia també la segona part de la confrontació. I el que deia la setmana passada, el resultat va ser sorprenent del conjunt de la Pobla B a l'Espanya Canonja. Avui la sorpresa l'està donant l'Ampolla, imposant-se 2-0 a l'Ull de Cona. Jo continuo dient que l'Ampolla a un partit té un gran equip. El que sobta sobretot és que l'Ull de Cona havia fet un gran esforç i que a hores d'ara se li escapa aquesta possibilitat de jugar a promoció. Són coses del futbol rares que n'hi ha i ja està. No, mira, falta perillosa a favor de la Sénia, no? Sí, sí, sí. Falta que ha xiulat Marcos. No hem arribat al primer minut de la represa. La graderia, la tribuna del municipal de la Sénia plena a besar. Atenció a Gasparín, demana que revisa la distància de la tanca. Gasparín insistix, l'assistent que li fa cas i diu que la tanca ha d'estar més enrere. Els moviments que ja es preveuen al llançament de Gasparín. Ja hi ha moviments dintre l'àrea. La centrada, la rematada fora. Rematada fora, pilota al segon pal. Miqui, que ha substituït a Joan Aubanell. Joan Aubanell que ha fet un partidàs, eh? Per a mi el millor del partit, hasta ara. Bueno, Joan Aubanell a més avui té molta feina perquè per qüestions polítiques i avui hi ha eleccions i ell és candidat. Ah, sí? Sí, sí, per Esquerra Republicana. Bueno, pues... I quin número va a la llista? Pot sortir o no? Ho veig difícil. Bueno. Però bé, ha estat immers en campanya durant les últimes setmanes, el Joan Aubanell, el porter
de la Gandesa. Entenc també que pot ser el motiu del canvi, no? A més de que Miqui tingui uns minuts, pues Joana avui té feina afegida. Callarissa, Roberto, Pau Ripoll, té pilota el Gandesa, que amb Pau Ripoll i Dilla pot tindre algo més de pilota, l'equip Gandesa. Pilota enrere per Àngel Verge. El Gandesa que fa un passet avant, Guillermo, és tímid, però ja pressiona un pelet més amunt. Però no deixa maniobrar tan fàcilment a la Sénia com ho ha fet durant la primera part, Guillermo Pamplona. Totalment. El que passa és que també deixarà més espais. Això ho tenim d'aprofitar. Atenció a la pilota pel costat dret de l'atac local. Recupera la possessió el Gandesa. Un Gandesa que també pot tenir novetats a nivell de junta directiva amb incorporació de nous directius. Pilota queda curta, recupera Gumi per al Gandesa. Pilota per Monchu. Monchu que se'n va. Bona acció la de Monchu, atenció que encara, atenció que té a Dilla, claro, però Dilla ha frenat per no caure en fora de joc i ha sigut llavors Juan Monchu li ha fet la passada al davanter de Valle Robles. Pichichi del Gandesa és sinònim de gol, Javier Dilla. Uf, que pena, que miedo. Dilla, sí, sí, he vist la cara de Guillermo Pamplona quan Dilla sortia a l'inici d'esta segona part, sortia per a jugar. La cara de Guillermo Pamplona, un poema. Pepio que marxava, però l'autopassada massa exigent. L'esfèric per al Gandesa. Gumiel que baixa a rebre. El Gandesa que farà el servei de banda. Pilota per a Dilla. Dilla que ha de ser, com se nota, no? Quan hi ha un jugador així ja com oxigena. Sí. Però la... David, que avui pareix un juvenil, eh? Sí, sí, David està... Falta! Demana falta anterior, no s'ha xiulat. L'àrbitre ha deixat seguir. Josep Domènech, que juga per a Gumiel. Gumiel que la posa per Dilla. Atenció, Dilla. Dilla s'anticipa Raül Gasparín. La torna a tenir el Gandesa. Ara està... El Gandesa ha sortit d'una altra... Ja és una altra cosa. Amb un altre aire, sí. I... El partit serà disputat al màxim, ja t'he dit ja. I ara el conjunt senyent que no pot jugar amb tanta comoditat com ho ha fet a la primera part, tot i així. També tindrà més espais, això és cert. Això sí, que és el que hem d'aprofitar. La pilota posada per a Roberto a l'espai, allà està Josep. Josep amb el cap, se deixa amb Miqui. El porter, aquesta segona part del Gandesa. No hi ha novetats, no rebem missatges de Joaquín, per tant és que no hi ha novetats als altres partits. Tenia tot igual, Joaquín? Tot igual, m'hi diu. Tot igual, de moment, els 5 minuts de la segona meitat. Pau, que s'ofereix a falta de Roberto. La xiula l'àrbitre, Pau, que ha protegit. Cambrils s'acaba d'empatar en la Pobla. Però sí, anaven 2-0, Joaquín. 2-0 anaven? No pot ser. Juga el Gandesa per la dreta del seu atac. Estem revisant el marcador simultani, que sembla que hi ha alguna qüestió que no encaixa. Estem en stand-by de moment, Sí, de moment no donem cap resultat perquè no donem validesa, no donem validesa, perquè la informació que s'ha dit era que la Paula estava 2-0. Sí, i ara 1-1, dic, bueno, és una sorpresa. Algo no està quadrant. Ojo, que és boníssima. Pilota per Roberto. Fora de joc, l'àrbitre. L'àrbit diu que... Que no estava preparat. O la pilota estava... Que no, que la pilota estava en moviment. En moviment, diu. Podrà traure Gasparín. Truca per telèfon, truca, Joaquín, que truca per telèfon.
A veure, pilota enrere per Àngel, atenció a la pressió de revuelta. Aquí jo les perillós. Aquí jo les perillós. Joel, que se'n va, hi haurà la targeta, si no m'equivoco, la primera targeta de la... Què portem de partit, eh? Em sembla que és la primera targeta. La primera targeta estarà deixat jugar, també el partit ha sigut molt limpi per les dues parts. Sí, sí, partit molt correcte. Un a un, per tant... Me diuen que sí, que va, que la Pobla de Mafumet i el Cambrils estan empatant 1-1 en aquests moments. Vale. Bueno, ha hagut, bueno, és el que passa en aquestes últimes jornades, no? Sí. Ha hagut la informació en algun moment que la Pobla havia fet el segon gol. Però ara insistim, els aclariments són que el Cambrils amb diversos juvenils... El Cambrils igual al marcador a la Pobla i d'esta manera pues informem de la variació existent. Atenció a la pilota, Miqui, que es fa amb l'esfèric, però és una bona pilota profunda. Si la Pobla sumaria 60, l'Ulldecona 61. Bueno, ara promociona l'Ulldecona, ja juga menys per l'Ulldecona. Pues la veritat és que la situació entre Ulldecona i Pobla em sembla que està igualat el golaveratge particular, i en el golaveratge general me sembla que l'Ulldecona té un avantatge de 2 gols. No ho sé, no t'ho puc dir, no, sí, no ho sé. Pues jo em sembla que és així, per tant, sí. Estarem parlant... És bona per Roberto, sí, pilota bona per Roberto. Estarem parlant de que en aquests moments pot haver una igualtat en tots els sentits. De taquicàrdia, és això. Sí, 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 perquè pot estar igualat el golaveratge particular. Clar. 61, però 61. Però estan igualats el golaveratge particular. El guanya l'Ulldecona. I el general, me sembla que l'Ulldecona té un avantatge de 2 gols, me sembla, eh? Llavors, correcte. Estaríem parlant de que tot estaria equilibrat, no sé com se resoldria amb una jo moneda. Dels anys més igualats de tota la història, eh? Pues sí, i entenc que encara així deu determinar qui ha fet més gols, entenc. Eh? Sí. I farà un altre canvi, no, el Gandesa? Sí. Amb el número 15, Portolés. Se'n va Monxo. I traurà de porta en Miqui. Són 10 minuts de la represa, és ben cert que la Sénia té el partit controlat, però el partit... El resultat és molt curt. És incert, clar que sí, i no... Que la veritat és que la Sénia està jugant millor que el Gandesa, però bueno, claro, el futbol és així de bèstia. Sí, sí, però el partit està una mica més equilibrat, eh? Sí. No hi ha aquell domini tan sí, sí. Aclaparador de la Sénia de la primera meitat, té control. Hi ha falta, diu l'assistent. Falta a favor del Gandesa. Sí, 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 falta a favor del Gandesa. Bueno, el domini té el control, el conjunt... Senyent, però ara el domini, com deia, no és tan aclaparador. Ara s'ha nivellat. I el marcador és incert, perquè una jugada aïllada podria marcar el Gandesa. I amb el que això significaria. I crec que això pot arribar a afectar... també a partir d'ara a la Sénia, aquesta angoixa, no? Però bueno, va, anem a confiar en l'equip. La centrada de Gumi. A la Roberto. Pilota enrere. Que ve la pressió d'Ivan Gasparín. Demana calma, David, la gent veterana de l'equip. Precisament que allà li s'esquita l'esfèric i que el cedeix enrere per a Raül Vilaró. Més enrere encara per a Àngel Verge, que ja desplaça. Pot ser bona. Partit que es fissura, i en escletxes entre línies, pot ser bona. Callarissa que li posa Joel. Mira. Atenció, Lluís,
Lluís per l'esquerra, Lluís que la posa, rebuig de la defensa. Teo, Teo, amb l'esfèric. Possessió per a la Sénia. Canvi d'orientació per a Lluís. Lluís que controla. Lluís que li cedeix a Gasparín. Gasparín que se'n vol anar per dins. Una mica complicat. A tallar Rucci. Però insistix el conjunt groguet. Insistix la Sénia. Pilota per a Teo. Teo que la penja directament fora. En tot cas, intenta combinar a més la Sénia d'un costat a l'altre, obrint per la dreta. La centrada de Teo no ha estat encertada, però ho ha intentat la Sénia Fidel. No, la Sénia està fent un partit molt complet, eh? A nivell de pressió i molt bé. Però, clar, el resultat és molt curt. Sí, sí. El per a viure en certa tranquil·litat. Pau, se troba amb esta pilota. Molt bona sortida de baló a l'Algandesa. Sí, bueno, ha tingut un pelet de sort, però... Això és perillós. Dilla, que la lluita. Teo, no hi arriba. Totes aquestes aproximacions ja... per a Guillermo Pamplona ja són un suplici. Michel, aquí m'he anat a... per lo bueno i per lo malo m'has venido aquí a sortir i a disfrutar. Ala, estem patint per pujar. Això és diferent que no patir per jugar-te a la categoria. Bueno, és que clar, han sigut dos anys, eh? Sí, han sigut dos anys que allò era terrible, eh? Per salvar la categoria amb dos miracles. També t'he dic una cosa, eh? El comptable del club, la part financera, diu que preferís jugar a la promoció. Home, claro. Atenció, atenció a l'acció, diu que no hi ha falta. Falta sobre Júnior. Ojo ahí. Atenció a Gumi, el seu tret però innocent. No està en primer avís de... del Gandesa. A més de tret, insistim, molt tímid de Gumiel. Clar, el tresorer vol jugar a la promoció perquè hi haurà un partit, hauria un partit afegit amb molta calderada. Claro. Però atenció a la pilota per Roberto. Roberto que es fa l'espai. Ha intentat frivolité de Roberto amb el retall. Pur estil Ronaldo. Li ha marxat un pelet però. Pilota dividida. Callarissa. Callarissa que la deixa sortir. Que bé, David. Quina experiència. I Lluís. Hi ha jugadors escalfant, eh? És que ara potser faria falta ja un relleu. Guillermo, veig jugadors escalfant. Sí? Bueno, jo penso de moment no té prisa el míster, eh? Tal com va el partit no té pressa. Hi ha córner. Córner. Com no... Avui ha apostat per la gent més experimentada, eh? El míster. Marc Lleixà. Des del quesito. Atenció, Marc Lleixà. Pilota al segon pal. La trau Pau. No pot encaltar el tret Pepió i pot sortir la contra. Falta de Pepió molt clara que no ha xiulat. No ha xiulat Marcos, però la falta era claríssima. Escala. Teo. Teo que arrisca, Teo que arrisca. Se'n surt. I se deixa enrere. Per Àngel. Àngel que està a l'espera de que els seus companys es puguen situar. I troba a Callarissa. Molt bé, David, va buscar, eh? Sí. La pilota, que bé, David. Per a desatascar. Bé, David. Ha hagut una falta, ha hagut una falta molt clara de Portolés que l'àrbitre ha xiulat. Falta sobre David, que aquí s'ha ficat l'equip a l'esquena. Vaig a buscar jo la pilota per a desatascar la sortida. Claro, i és el jugador amb més experiència de la Sénia junt en Roberto i això es nota, i va Gasparín. I Gasparín, clar. Són els tres veterans de l'equip i són els que... estan agafant els galons. Vilaró. Talla Josep. Pot ser bona. Pilota per a Roberto, capità. Josep Domènech que se'n surt bé.
I la pilota a la graderia. Bueno, jo ho hem dit durant la primera part, Guillermo, és una festa del, Club Futbol La Sénia, però jo crec que és de festa de La Sénia, perquè totalment està tot el poble identificat avui aquí. Sí, sí, a més és que jo no havia vist tanta gent en, anys al camp de La Sénia, avui és bestial. Bueno, important que hi hagi gent local també, gent jove. Jo penso que igual, n'hi ha 1.000 persones avui al camp. Ripoll, Ripoll pilota per a Portolés. Se fa un petit embolic amb la pressió de Roberto. Traurà de banda el conjunt Gandesa. Continua tot igual. Trau el... conjunt Gandesa recupera, no obstant, Ivan Gasparín, calladissa. Calladissa que insistix, calladissa que la juga per a Marc. Marc obre la incursió de Teo. Teo molt bona, Teo, atenció, Teo, molt bona la jugada. Hòstia. Ha pogut bloquejar la defensa de Gandesa, però molt bona la versió de Teo. Creant esta superioritat de banda. Això és perillós del Gandesa. I ara la contra del Gandesa, falta, falta tàctica. Molt falta. La falta. Tàctica era necessària fer-ho. I atenció, perquè ara sí que sembla que marca el Remolins Vítem i l'ampolla ha marcat, l'Ullecona 2-1. Esperem que, el resultat bueno, es poguéssim acabar confirmant, però està clar que l'Ullecona agafa aire amb este gol i pot tindre les seues possibilitats de remuntar. El Remolins Vítem per la seva part que ajusta també el partit a Camarles, 2-1 a tots dos terrenys de joc. Àngel, Àngel desplaça buscant a Roberto, no pot pentinar, Rucci ho ha impedit. Falta de... Deixa seguir. Perquè deixa seguir. Atenció, bona intervenció de Miqui, que agafa el relleu en quant a aturades, el relleu a Joan Aubanell, el porter de la primera part, que ha estat immens per al Gandesa. Gumiel enrere. Atenció, Júnior, Júnior que la trau. No, i arriba Revuelta. Fa pas enrere el Gandesa, Guillermo. La Sénia està jugant molt bé, la veritat. Bueno, ara es tracta de futbol... Estem perdonant molt. Futbol control. Pues jo, Guillermo, esta segona part no, estic d'acord en, que la Sénia estigui perdonant. La primera part sí, però esta segona part la Sénia pràcticament no, ha generat. Tampoc el Gandesa. Són 20 minuts de la represa. Josep Domènech. Marc. La posa per Roberto. Bueno, Roberto el veig una miqueta cansat. Es produiran els canvis, sí. Bueno, és que cal recordar, és un tema jornada, una, lliga de 34 i que a més estem i ja... I diu ara el company que ha empatat el, Remolins al camp del Camarles. 2-2? Sí. Pues reacció, del... Pareix que està preparant el, canvi d'Albert Saragossa. Reacció del Remolins Vítem amb el 2-2. Que ara pues, caldrà esperar a veure com se resol el, partit. De moment aquí la Sénia que està fent els deures amb una victòria per la mínima, però victòria per assegurar-se el primer lloc i pujar a la primera catalana, categoria en la que debutaria. Callarissa. Pilota per Lluís, talla Portolés i corre. Per tant, corre favorable a la Sénia. Produirà el canvi abans del corne,
Se'n va Pepio? Sí, jo el Pepio per canvi natural, per Albert Saragossa. Gran temporador del senyor Pepio, del xiquet. Bueno, és el que parlàvem, gent jove, gent de casa, un jugador amb molta fusta, un jugador de futur, Pepio, impressionant la seva velocitat. I surt un altre jugador de la cantera de la Sénia, de l'Albert Saragossa. A veure, Albert, enmig de tot això que es llançarà el córner. Atenció al llançament, pilota que es passeja per davant de la porteria. La tocada, no obstant, un jugador del Gandesa, perquè els àrbitres indiquen que el servei de banda és favorable a la Sénia i serà Teo qui l'efectuarà. Primera acció de Saragossa. Oh, Déu-n'hi-do! Que bo, que bo, que bo! Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do com acaba d'engaltar este tret de Callarissa. La pilota que ha sortit a dos pams de la porteria de Miqui. Però amb quina qualitat ha adaptat el cos. Vamos allá. David Dinamita, Callarissa. Josep Domènech, sortida pilota del Gandesa, pilota enrere per a Miqui. Miqui. Miqui que busca a Josep. Josep intenta combinar. L'acció, però atenció per a Lleixà, estava habilitat. Atenció a Lleixà, la para Miqui, quin paradón. Quin paradón de Miqui, ara sí que està perdonant la Sénia, ara sí, en aquestes dues últimes jugades, sobretot està darrere. Mentre està en la contra del Gandesa, atenció a Dilla. Dilla que se'n va, quin regat ha fet Dilla, quin control, atenció. En revuelta, la pilota diu que les mans de l'assistent. I així s'evita la contra. Però que bo Dilla, perquè en un control Dilla ha fet un regat molt bèstia. I opció de contraatac del Gandesa. Mentre Guillermo, ara sí que cal parlar de... Sí que cal parlar de que el conjunt senyeng ha perdonat, eh? Està perdonant massa, molt. Ara sí, esta segona part. I el partit és un partit que per ara guanyem 3-0, 4-0, però 1-0 és un resultat molt curt per on s'és al camp. Sí, estic d'acord, sobretot el descans. Esta segona part està sent més equilibrat el partit, sí. Però a la primera part el conjunt senyeng ha merescut marxar amb un 3-0 al vestidor. La segona part, el partit està més equilibrat. La Sénia tampoc no li interessa que el partit es pugui esbojarrar. Claro. I hi ha hagut pues, més pausa, però sí que han arribat les ocasions, primer amb un tret de Callarissa i després aquesta acció de Lleixà que estava habilitat. A Roberto. Però Miqui ha fet una molt bona intervenció. Ja és la segona intervenció de Miqui que ha substituït al protagonista de la primera part, Joan Aubanell, porter del Gandesa. Atenció a la centrada, diu... Considera l'assistent, està més a prop que nosaltres, considera que l'esfèric havia sortit per la línia de fons. Juga el Gandesa. Juga el Gandesa per l'esquerra del seu atac. Atenció, Teo, que protegís. Teo, quin portento físic, Teo. Ara Gasparin, la velita Callarissa, Callarissa que se'n va, amaga, oh! I no la falla, no la transforma, Déu-n'hi-do quan el partit... Oh, mare, quin patiment! Quan meu. El partit comença a fracturar-se, mare meua, i la Sénia que troba... Quina llàstima! Baix, i ha perdonat David Dinamita Callarissa. Ha perdonat, i això que ha aguantat bé, però ha perdonat, Miqui també ho ha fet bé, la veritat, ha perdonat la sentència, o la possibilitat d'encarrilar el partit, millor dit, el Gandesa, que encara no ha dit l'última, tensió a l'acció del Gandesa, el tret, bien, Àngel. No hi ha corne perquè Àngel ho evita, a la carga, la Sénia amb Albert Saragossa, que té cama fresca,
L'acció amb Teo ha anat amb força el jugador de... Teo ha anat en tot. El jugador de Gandesa ha anat amb força, però Teo també. Clar. Teo és un mur per banda dreta. Veiem un altre canvi que es produirà. Narcís Gavaldà. Ah, les files anien que és Narcís. Pot comprovar la panoràmica que encara ha arribat més gent a l'estadi de la Sénia. L'afició que encoratja Teo quan es disposa a fer el servei de banda. Àngel Júnior porta la pilota a la Sénia. Bona obertura d'Ivan Escala, que ara ha estat per Josep Domènech del Gandesa. Josep que té dificultats per sortir-se'n, acaba fent-ho de forma molt positiva per a ell i per al seu equip. Pilota per línia de fons favorable, per tant el servei de porteria al conjunt Gandesa. I entra Narcís, se'n va Lluís? Sí. Imagina't com deu estar des del barri de Chamberí de Madrid. Oh. Imagina't com deu estar Joaquín Salma. Ja és nervioset? No, no, se'n va Lluís, eh? Se'n va Roberto. Se'n va Roberto. I l'estadi es cau. Gent en peu, inclús, eh? Sí. La millor temporada de Roberto a la Sénia. La millor temporada històrica. Grande Roberto, sí senyor. I ara Narcís en punta, a fer quilòmetres, que és un jugador rapidíssim, de Rossell. Narcís de Rossell, també ho és Raül, no?, del Rossell. Sí, i Lluís també. És un poble de grans futbolistes. Bueno, tots ja van a l'institut aquí a la Sénia i, bueno, a tots juguen en el futbol base nostre. A més, quan atenció al tret de Narcís, precisament. A més, hi ha un jugador al Rossell de la Sénia que ha fet un munt de gols, Capi, no? Sí. Hola. Gasparín, molt bona obertura extraordinària, allí se la juga al Saragossa, la pilota es passeja per davant de la porteria. Estem parlant que el Rossell ha jugat a la Sénia que ha fet més de 30 gols. Sí, i van capitan que ha estat un munt d'anys jugant a la Sénia i l'any passat pues, va demanar les baixes per al Rossell, però és un jugador que pot jugar a la Sénia perfectament titular. Un jugador de gran categoria, és el germà de Lluís Capitan. De Lluís, i tant. Sí. Sempre ha jugat a la Sénia. Bueno, però són més de 30 gols i ara el Rossell va un entrenador d'Ulldecona, el Rubén Subirats. Ah, no el coneixo. Bon entrenador? Va pujar d'Alcanar i el va mantindre a tercera catalana. Molt bé. Esta setmana a Més Ebre hem fet públic el fitxatge de Rubén Subirats per l'equip del Rossell. Presència a la Sénia de jugadors del Rossell i presència al Rossell de jugadors de la Sénia. Calladissa. Ojo. Lluís que se la juga, se complica, se n'ha pogut sortir bé. L'àrbitre que para el joc perquè en l'acció de Lluís ha hagut una topada el jugador del Gandesa, que s'ha queixat i que l'àrbitre pues, ha decidit parar el joc. Ja veiem que pot continuar el jugador Gandesa. I el joc que reprèn, demanava aliatge Lluís Capitan, n'ha tingut un amb Ivan Gasparín, triangula la Sénia al centre del camp, Guillermo Pamplona, 77 ja de partit.
Com ho portes? De moment bé, però, com, però patint una miqueta pel lo curt del resultat, però de moment bé. Que l'equip està jugant molt bé i bueno. Ha pogut decidir la Sénia esta segona meitat. Tinc que tocar el fer-ho, atenció, lleixar el canyo. Oh! Pilota per a Albert, que entra dins l'àrea, Albert, que la posa, la pilota passeja per l'àrea, la trau el Gandesa, Vilaró no obstant, i Sergi, infranquejables, Sergi que busca Albert Saragossa podrà controlar, no ha pogut fer-ho com hagués desitjat, pilota per Júnior, Gumiel buscant. Gran partit de Teo, Eduardo. Eh? Sí, Teo està que se'n surt, eh? Sí. Bueno, tot l'equip de la Sénia, és que molt bé, però la intensitat... El joc que segueix. Eduardo del Gandesa està a terra, però ja se reincorpora. Pilota de Callarissa, que està jugant pràcticament al centre del camp. Està que jugant... bona, Marc. Marc Lleixà, fora de joc. Jo crec que és molt, molt just, però l'ha xiulat. Està jugant Callarissa pràcticament al centre del camp, eh? Sí, i està donant un màster de claritat. Juga Gumiel. Gumiel que la posa per a Dilla, atenció a la velocitat de Dilla. I aquest és el perill. Dilla que se'n va, Dilla que buscava... Bé, Raúl, molt bé Raúl al corte. Buscava un retall d'Esperó. Raúl ho ha evitat. Àngel, el partit com és lògic que ja es desordena. Aquest és boníssima. Gumiel que combina amb revuelta, la fica Lleixà a l'escar. Atenció Saragossa que va en la moto, atenció Saragossa. Fora. Es desespera l'afició senyenca. Perquè és una altra ocasió per a pràcticament decidir ja el partit. És increïble la de passions que ha tingut la Sénia en aquest partit. Sí, estic d'acord que ara aquesta segona part li ha costat més, però ara ja s'acumulen oportunitats pel costat de la Sénia. I atenció, penso que el Gandesa ho intenten, no ha generat el Gandesa durant el partit. Però cal dir que està viu dins de la confrontació. A manca de 10 minuts. 10 minuts per a tocar el cel per part del conjunt senyenc. I això, Albert Saragossa. Aquí ràpid Albert, eh? Albert fica la moto. Fica la moto, Albert, passa a Narcís. Narcís li deixa... Ai, va, n'està de Ripoll, molt atent. Gumiel, el partit ara es fractura per tot arreu. La pilotada per a... Dilla, no podrà arribar, Javier Dilla, el jugador de Vall de Robles, molt exigent la pilotada per al Pichichi. Àngel ara sí que ja desplaça. Van Jart, ara sí que ja farà de joc, l'assistent, així ho ha vist també. Fora del joc de Narcís. 36. Minut 81, 1-0. Hi ha un altre canvi. Sí, Eric Almuni. Eric Almuni, un altre de les perles. Sí, aquest sí que està en edat juvenil. Per Marc Lleixà. Una institució al club. Molt bé, Marc Lleixà. La veritat, gran jugador. Tècnicament, podríem dir... que Jun en Gasparín i David tècnicament són de lo millor que hi ha a la plantilla. Bueno, i a la categoria. I és que la Sénia este any sí que té una plantilla molt compensada. Els canvis no es noten, d'uns jugadors amb altres, pràcticament. Perquè és tindre un lotxe poder traure a Narcís, traure a Albert Saragossa, traure a Eric Almuni. Pilota que s'emporta Raúl Vilaró. A córrer. Nova acció a l'espai.
A correr, Narcís! A correr, Narcís! Ripoll, però torna la carga Gasparin. Narcís, que està dintre de l'àrea. La centra... Mira-la! Rebuja la defensa, en este cas, Estat Júnior, per part del Gandesa, ja falta, diu l'àrbitre. Josep Pau, per dintre, Calladissa, que a més treballa defensivament. La té Calladissa. Ja falta, diu l'àrbitre. La xiulada, Marcos. De moment no ens arriba cap novetat més als partits. De moment continua tot igual. I ara pot ser bona! Pues no ha sigut bona. Ha tret ràpid i per sorpresa ha agafat la Sénia. Increïble. A la defensa gandesana no ha estat lent, diria. Narcís, i en canvi ha estat ràpid, sembla que Josep per part del Gandesa. Pau Ripoll, Josep Domènech, ADN Gandesa, ADN Club Futbol Gandesa, la família Domènech. Sortida de pilota de l'equip que entrena Dani. Dani Guerrero, que ha fet una molt bona gestió aquesta segona volta amb l'equip Terra Altí. Adelanta venir la Sénia i el Uidecon empata en aquests moments. 2-2. Bé, ha pogut, ja ho hem dit que faltava molt i l'Uidecon que ha tingut resposta amb l'empat i segueix quan ara està sortida d'Àngel. No ha pogut arribar a l'autopassada. Segueix el resultat a la Pobla, 2-1. Me diu el company que sí, continua 1-1, de moment. O sigui que promoció de Cona. Camarles, sí, Camarles o Llecona seria la... En lo Camarles, de moment, en aquests resultats. Curiosament, va ser el primer partit de Lliga. El Camarles o Llecona, que el Llecona va guanyar 1-5. Però encara queda temps, 5 minuts més l'afegit aquí a la Sénia. Això és un món, en el futbol és un món. Salavado? Jugarà Gasparin, pilota, però toca Rucci enrere, per a Miqui, què es fa? Amb l'esfèric, li deixa Rucci. Pau Ripoll, que baixa a rebre. La pèrdua, atenció, Calladissa que se'n va, Calladissa que retalla, tanca bé, rectifica bé Pau Ripoll per al Gandesa, al Muni. Corner favorable a la Sénia. Ara se queda Guillermo Pamplona com a marcador simultani. Ell ens informarà si hi ha alguna novetat en els partits. De moment recapitulem, no? Camarles empata, Udecon empata i Pobla empata, no? Per tant, 3 empats. Sí, perdó. El llançament des de la cantonada. Pilat al segon pal, Ivan, que ha arribat, però molt forçat. De moment, sí, recapitulem els resultats. Continua l'empat a Camarles, també a la Pobla i ara a l'Ampolla. Per tant, insistim, a hores d'ara, a falta d'uns minuts encara. Seria campió la Sénia, promoció Camarles, Ulldecona. Es quedaria fora la Pobla. I el que passa, no? Tant s'ha comentat del Cambrils que no es presentaria i que aniríem juvenils i demés, i està competint. Està competint al camp de la Pobla. I ho estan disputant, el Cambrils. Continua 1-1, no? Sí, i me diuen que sí. Quins dos cracs.
Quins dos cracs, que Gumiel i Callarissa, tots dos amb el... Ojo, que pot ser bona! El pilot a l'espai per a la moto de Saragossa. Albert que se'n va. I tanca bé Rucci, que és un bon defensa. Però pot marxar. Atenció a la centrada. No ha sortit la pilota i Miki podrà traure. Miki li deixa a Pau. Pau Ripoll. Pere Júnior. Júnior canvia el sentit del joc. Josep Domènech troba per dins a Gumi. Gumi que la posa per a Dilla. Dilla no pot marxar de Lluís. Però el llançament de banda serà favorable al Gandesa. Últims minuts. En falten dos, més l'afegit. La Sénia que carona la victòria i per tant amb ella l'ascens, el títol de campió. Gumiel ho intentava, però ha quedat amb això. I ara sí que són els moments claus ja. Sí, d'angoixa, no? Perquè si penja la pilota Rucci. Porter. Pilota per a Àngel. Bé, el porter Àngel. I ja estem al 89. Creus que afegirà molt, Mitja? Jo crec que no. Home, jo crec que 3 minuts sí. Perquè no han hagut moltes parades, no? Partit molt net a nivell de targetes i tal. Pau Ripoll. Compte-la. Vilaró. I Josep Domènech. Jugador de Gandesa. A la carga el conjunt Gandesa. Està patint ara l'afició senillenca, que no s'ha sentenciat un partit quan han hagut moltes ocasions per fer-ho. I ara el patiment. Vamos, Teo. Vamos, no està allà, està Teo. Déu-n'hi-do, quin tanque, Teo. La falta és de Gumiel, que veurà la tarja. Partidet de Teo, eh? Partidet de Teo. En este cas sí que arribem al 90. Partidàs. Sí, sí, al 90. Se arriba. Guillermo, emocions contingudes. Ara sí que estem ja a la recta final. Va, Sénia, que es pot. I el públic apreta ara. Sí, clar, el públic ho veu que... Es veu... Que està molt a prop ara. I ahí ve... La pilota per a Miki, que s'anticipa. Albert Bel demana als seus jugadors que repleguen ràpid. Són les últimes jugades ja del partit. Pau, Josep, la combinació molt exigent, la pilota no hi arribarà, Josep. Estem en afegit un minut. Guillermo, com estàs? Molt bé. Nerviós, i ara sí que ho veig a tocar i són els minuts que, bueno, ja voldries que pités, que passen llargs per a nosaltres. Molt bé, això és important. Metres, vinga, que ja estem més a prop. Visca la Sénia i visca la seva afició. I la Verge de Pallerols. Sempre la Verge de Pallerols sempre està als nostres cors. Sobretot del company Jaume de la Sénia, gran creient de la Verge. Jo també, eh? I Boro també, fet molts de miracles. Bé, escala, vamos, que això va. Gasparín per la dreta, la centrada, atenció al control. No! Anulat. Gol invalidat per possible fora de joc, entenc. En tot cas, no ha pogut arribar a la sentència. Este partit sembla que no es pugui sentenciar. No, és un drama. És un drama.
I això té d'estar ja a les acaballes. Albert Bel demana el suport de l'afició. Gol de la Pobla. Gol de la Pobla. Ara seria la promoció a la Pobla, no? Gumiel, Gumiel que buscava sorprendre. Tirat a fora. Final. I campió! Campió! Mitchell! La Sénia. Història del futbol sénia. Ara sí! King Boy! Història com a campions! S'ha acabat, sí. Acabat el partit, s'ha acabat el partit, la Sénia campiona, ara la Sénia sí. Puja, primera catalana. L'equip més jove de la categoria, en jugadors, el 85% de la cantera, és història del futbol senyent i vitamina C per a un poble com la Sénia. Guillermo Pamplona, que ens ha acompanyat en els comentaris, com ho ha fet sempre que hem vingut al municipal de la Sénia. Guillermo, ADN senyent. Moment de molta emoció, Guillermo, llàgrimes fins i tot. Però quin patir, Pitzel. Quin patir. Quin patir, perquè està aquí de comentarista, he patit molt, perquè la Sénia ha merescut més, però no entrava el gol, i la veritat és que ha sigut una lliga tan emocionant, i qualsevol hagués sigut campió, tant el Camarles, com el Ulldecona, com la Pobla, està superigualat, i felicitar tots els equips, perquè ha sigut una lliga d'un nivell fora del normal. Però bueno, mira, he tingut la sort de Sant Mitchell de viure este partit des d'aquí i per a mi és un honor ser soci de la Sénia i orgullós del nostre equip i la nostra visió. Que moments més bonics. Oh, això és... I com són els campions, campiones. I cal destacar, el Gandesa, sí. El peu de camp... Sí. No marxant immediatament, sinó a l'espera, són detalls que... També s'ha estat molt bé, ha estat el seu paper. I bueno, 1-0 i ara descansar ja. Guillermo, a veure, quines claus per a este ascens, per a que la Sénia pugui fer història com ho ha fet? Pues la clau ha sigut que ha sigut, jo penso, el millor equip en molts anys, el millor equip de la història fora de casa. La Sénia ha fet un miracle que ha sigut... Anar al camp del Camarles, guanyar. Anar al camp del Cambrils, guanyar. Anar al camp de la Pobla. De la Pobla, guanyar. Anar al camp de l'Ulldecona, guanyar. I sí, i són números d'un equip pues, superior a nivell de resultats de fora de casa. És un goig d'equip. I en casa, pues, és, el partit d'avui ha sigut el que s'ha viscut de la temporada. Ens costa molt marcar a casa. Però l'equip, la veritat és que tenim equips per anys, anys i anys. Ara ja la taulada està, si la directiva la Sénia, en l'Ajuntament i els jugadors volen pujar de categoria. Això és el que hem de parlar, però avui és un dia per a disfrutar del nostre club. Bueno, jo crec que el premi està aquí, per tant s'ha de tirar avall i la Sénia ha de pujar o ha d'intentar. I la temporada viene de l'equip de primera catalana fent història. Jo com a soci votaré per a que puja de categoria, perquè s'ho han guanyat els jugadors. Guillermo, Pamplona emocionat. I la comunió, mira, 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 mira. Bueno, és un cúmul de circumstàncies, no, Guillermo? Estem parlant d'un equip, gent jove, un entrenador, un cos tècnic, junta directiva, creure en un projecte i al final els resultats han arribat. A veure, són gent molt treballadora, que entén molt de futbol, Pau i Boro que tenen de compte d'ells, i després tenen uns companys directius que són els més treballadors que n'hi ha al món. És un èxit de l'entitat a tot. I ara, en aquests moments tan emotius per a la Sénia i per al club futbol de la Sénia, recordar gent que tant ha viscut este club, no? Juanito Zaragoza, Cimbroriano, Clàssic,
Jacint Tomàs, Xavi, que avui no està, però no està. Vull dir, avui és un premi a tots els tenients. I la Sènia que I d'aquí, veig, per exemple, veig celebrant els jugadors nostres de Catxòleg, per exemple, que sempre ha jugat a la Sènia, ara juga al Godall. Al Godall, però... okay. I probablement tindrà equip, un altre equip el dimarts. Però bueno, a veure, d'alguna manera tothom ho està sentint, no? No, és que la veritat és que ha sigut un equip que, claro, és que a més no és un equip és de molta gent del poble. És diferent que uns altres anys s'ha pujat a base de tindre 7 o 8 jugadors claus de fora. Aquí la clau són els germans Gasparins de fora, Escala, estos tres. Pots mirar, Guillermo, si tenim alguna novetat en el marcador simultani, ara que ja estem al final, a la Sènia deu estar també el final a... Insistixo lo del... Final en l'Ampolla, Ulldecona, 2-2 i final a la Pobla. Però el resultat de la Pobla no l'han dit. Jo per... Sí, bueno, has dit que havia marcat la Pobla final 2-1, no? Sí, gol de la Pobla. Per tant, amb aquests resultats, l'Ulldecona que es queda, a l'últim instant, es queda fora de la promoció de Sens. Em sap greu per el meu amic Serrano i per la Bèrnia i per Ulldecona, que tenim grans amics. I sempre volem que juguen els millors equips contra nosaltres, que és l'Ulldecona. I, bueno, una llàstima per el futbol ebrenc, que no proporciona l'Ulldecona. Ha sigut un pleno, pleno ebrenc. Sí. La de Sens de la Sènia i la promoció entre dos equips de brenc. Guillermo Paprón, alguna cosa per afegir? Un partit que el resumirem ràpid, la Sènia ha sortit molt bé i ha tingut moltes ocasions a la primera part, avançant-se en el marcador després d'un gol anul·lat a Callarissa, avançant-se en el marcador al minut sí, 25 a través de Roberto. Hagués pogut decidir, penso jo, el partit de la Sènia a la primera part, no ha estat així. La segona s'ha igualat, els primers 15 minuts, no ha generat tant la Sènia, però després sí que ha tingut un altre arreón en el que ha pogut golejar, no ha estat així, s'ha patit fins al final, tot i que també cal dir que el Gandesa no ha generat pràcticament ocasió. No ens ajuda la porta, aquesta és la veritat, el partit era per un 3 o 4-0, però com no marcava la Sènia, se feia llarg, el partit se feia llarg. Molt bé, Guillermo, gràcies, no només avui, sinó que sempre que t'ho hem demanat, tenim amistat de fa molts anys, sé que avui és un dia molt especial per tu, per tota la gent de la Sènia, per descomptat que sí, perquè és una fita històrica per a un club, una població que realment s'ha abocat amb el seu equip de futbol aquesta segona volta, sobretot i aquests últims partits. Contra pronòstic, al principi de programa ningú hagués de dir que la Sènia estaria en el podi de favorit per l'ascens, però aquí se ho ha guanyat l'equip. Jo sempre vaig confiar en aquest equip, ja quan patia per mantenir la categoria, perquè tenim una forma de jugadors extraordinaris, i en l'arribada de David Callarissa, d'Escala i Estallens, se va reforçar molt bé l'equip. O sigui, aquí un 10, tots, des del primer fins a l'últim. I després també els veterans molt bé, Escobedo, que es va lesionar, ha fet una temporada meravellosa, Fran ens ha fet el favor, que se va anar al porter, el porter ens ha ajudat, vinen als partits com a porter, la gent del juvenil, vull dir que és que ha sigut tota la plantilla de l'1, un 10 per a tota la plantilla. Pues fins aquí, enhorabona per part meva a la Sènia per esta fita històrica assolint l'ascens a la primera catalana. Robert, nos vemos en tu homenaje, ¿no? Allí t'espero, Guillermo Pamplona. Gràcies per tota la col·laboració i també avançar que demà a minut 91 a les 10 de la nit per Canal Terres de l'Ebre hi haurà un programa especial amb convidats de la Sènia. Se vestirà de groguet el nostre plató, sense oblidar també els partits entre el Camarles i Remolins Vítems i el que ha disputat l'Ulldecona a l'Ampolla. Tot això ja serà demà. Fins aquí la transmissió. Guillermo, moltíssimes gràcies. Enhorabona per a tu i per la família i endavant. T'esperem l'any que ve en la categoria superior. I tant, i tant. Haurem de visitar, però hi haurà molts equips a la primera catalana. Tindrem el derbi de Tortosa-Sènia. Sí, sí, i tindrem el derbi de Tortosa-Sènia, a més de l'Escó i les possibilitats que pugui tindre el Camarles també de poder assolir la Sènia. Farem força per a que pugi el Camarles. Serà una categoria, per tant, ja diríem que més ebrenca. Dins de la rivalitat sempre volem que pugi el Camarles. Molt bé. Molt bé, vinga, gràcies. Gràcies. Fins la propera. Gràcies per l'atenció dispensada. Bueno,